Avui tenim l'oportunitat d'entrevistar a Montserrat Banquer Moles, llicenciada en Medicina i en Formació en Nutrició i Dietètica. Durant 30 anys va treballar en la indústria de la nutrició infantil i la nutrició clínica. Actualment col·labora amb l'ONG Nutrició Sense Fronteres, que té com a missió promoure el dret a l'alimentació arreu del món i, en conseqüència, treballa per contribuir a la disminució de les desigualtats en matèria nutricional d'acord amb els drets humans. Nutrició Sense Fronteres actua tant des de l'àmbit de la cooperació internacional a Gàmbia i Amèrica Llatina com en l'àmbit de l'acció social a Catalunya, d'acord amb els objectius de desenvolupament sostenible i l'Agenda 2030. Benvinguda al Col·legi d'Economistes de Catalunya, Montserrat. Moltes gràcies i gràcies per la invitació. Un dels projectes que impulseu a l'ONG Nutrició Sense Fronteres porta per nom Comparteix el menjar. En què consisteix i quin objectiu té aquest projecte? Mira, aquest projecte aquest any fa 10 anys. Fa 10 anys que s'està implementant i el seu objectiu és repartir el menjar sobrer del sector HoReCa, d'hotels i restaurants, a les entitats socials que ho necessiten. Llavors, disposem d'una normativa, d'un protocol molt estricte per evitar cap problema. Tenim en aquests moments uns 40 i pico, 47 donadors i unes 20 i tant, 29 entitats socials que demanen, necessiten aquests aliments. I llavors fem aquesta distribució, que és una distribució també pensada, no és la babalà. O sigui, fem distribució de producte més cuinat amb envasos grans a entitats que tenen a famílies, o de fruita a entitats que tenen a nens, més pensant en berenars, o de tipus tàpers, no? Fiambreres, amb menjar que seria un àpat per a entitats que tenen a gent sense sostre o que no pot cuinar. Hi ha molta gent ara que per molt que tingui un sostre, amb la situació en què està, no pot cuinar, no pot tenir un bon àpat al dia. I en aquest projecte, quin paper juga la lluita contra el canvi climàtic? No sé de quina manera... Quina manera ho lliguem? Es contribueix, no? Aquesta lluita contra el canvi climàtic. Doncs és una manera fàcil. A veure, no hauria de ser la solució per la gent que no té dret a l'alimentació, només aquesta solució de reaprofitar el menjar, però sí que de dos problemes en fem una solució. Tenim, per un cantó, el problema de que hi ha realment un problema d'accés a l'alimentació a Barcelona i al rest del món també, i per l'altre cantó malbaratem molt, molt menjar. Llavors, aquest malbaratament del menjar sí que afecta el canvi climàtic. Està valorat que tot el que és la cadena de producció alimentària produeix un 26% dels gasos d'efecte climàtic global i d'aquests un 6%, que és molt, seran d'uns aliments que no arribaran a consumir-se. Aquests aliments que no arriben a consumir-se sí que han estat gastant sol de terra, vull dir, aigua, químics, esforç, energia, i tot això ho llancem. Llavors, amb això intentem doncs, fer que dos problemes siguin solució un de l'altre. Parlant justament d'aquest malbaratament alimentari, no sé quina és la situació a dia d'avui aquí a Catalunya, en aquest sentit. Si podem donar algunes dades del volum, no? d'aquesta problemàtica, diguem-ne. Bé, el que es diu del malbaratament, el que tenim així, perquè és molt difícil fer estudis realment seriosos de malbaratament, perquè parlaríem de malbaratament quan és realment menjar, que es podria menjar i que llancem. Però es diu que en el món, globalment, un terç de tot el que es fabrica, dels aliments que podrien ser consumits, es llença a tot el món. Això és molt. I aquí a Catalunya, un estudi que es va fer, jo crec que el 2010, per la Universitat, per l'Autònoma, va acabar quantificant amb 35 quilos de menjar per habitant any, que és el que llancem a casa nostra. Per tant, força, eh? 35 quilos és un pes important que podríem utilitzar i que al final llancem. I en aquest sentit hi ha una llei catalana, no?, contra aquest malbaratament? Sí, una llei superpionera, va ser la primera de l'Estat i va ser el 2019, no, perdó, 20, quan va sortir, i per això jo crec que és poc coneguda, perquè al cap de 4 dies va haver-hi la tancada pel Covid i és poc coneguda, però és una llei pionera que ve d'altres normes ja i sobretot de per on va Europa per intentar prevenir el malbaratament a totes les vàlues de la cadena, des del camp fins a casa, passant pels productors, per la distribució, pel petit comerç, per la restauració i per cases, o sigui, tot. I en aquesta llei s'està intentant doncs, que cada punt
disminueixi aquest malbaratament. Ara s'està fent el reglament que al final és el que fa moure la llei. Una altra cosa que té aquesta llei és que va ser, a part de pionera, es va aprovar amb unanimitat al Parlament de Catalunya, cosa que és rara. I en aquests moments hi ha una llei també que està a punt de sortir, bueno, que s'està elaborant, espanyola, que s'assembla molt i esperem que vagi en la mateixa direcció de tot, perquè això serà força complicat per la gent que l'ha d'aplicar. Però aquesta idea d'anem a prevenir les pèrdues, jo crec que ja la tenim molt instaurada a nivell de governs. I justament aquesta idea, no, de lluita contra el malbaratament alimentari, entenc que també garanteix la seguretat alimentària del conjunt de la població, no ho sé. I una mica, quina és la situació, segons el teu punt de vista, d'aquesta seguretat alimentària i nutricional a Catalunya, a casa nostra? Jo primer he de fer una petita intervenció, que la faig sempre, perquè per la gent que venim de la zona d'alimentació i sobretot de la indústria, seguretat alimentària és higiene alimentària, és que els productes que tu et mengis no et produeixin cap patologia. En l'àmbit social, seguretat alimentària és tenir un plat segur, si tenir la seguretat que tindràs aliments cada dia. El problema és que ho traduïm igual, tot i que en anglès sí que són dues paraules diferents, però en castellà i català s'ha traduït sempre per seguretat alimentària, és l'única. Llavors queda una mica complicat. Llavors parlem. Si parlem de seguretat alimentària en quant a que tenir bona nutrició assegurada durant el dia, sempre tenim tendència a pensar en els països del sud, però aquí no creguis que estem molt, molt bollantes. I el rest d'Europa és igual. Hi ha també un article, un estudi que s'ha fet fa poc, que s'ha presentat fa poc, que ha lograt avaluar amb un 13,3% de famílies a Espanya que tenen inseguretat alimentària en aquests moments. 13,3% de famílies són un equivalent a 2 milions i pico de famílies, però en total 6 milions de persones. Més de 6 milions de persones que no mengen ni el que necessiten ni el que voldrien. Això és molta gent i no ho tenim mai present aquí. I això implica també problemes nutricionals, no? També dels més petits, entenc, de les famílies. Problemes nutricionals, però problemes nutricionals pels dos costats. Com que tenim una inseguretat alimentària de qualitat òptima, com que moltes vegades anem a lo més barato, perquè és que no poden fer-ho d'una altra manera, ens trobem amb que per un cantó sí que podem tenir problemes de dèficits nutricionals, especialment anèmies, especialment en dones i nenes, bueno, i joves, però també obesitats i diabetis, que això és la gran pandèmia que deien que tindrem als països del nord, perquè el que estem consumint ara és una quantitat d'energia refinada brutal que no gastem de cap manera. Per tant, les dues coses són malnutrició. Malnutrició en algun punt per defecte d'alguns micronutrients, però malnutrició per excés d'alguns nutrients que no ens convenen tant o que no haurien d'entrar en tanta quantitat. I això ho estem veient, i ho estem veient molt més en segons quins estrats de la societat, en segons quines àrees de Barcelona, estem trobant que hi ha més obesitat infantil que en d'altres. I va lligat a la renda de la família, clarament. I la nostra realitat aquí entenc que és molt diferent a d'altres reptes que es poden tenir, doncs, a nivell global, no? En relació a la nutrició. Clar, no? En d'altres països i en d'altres zones del món, doncs, segurament la problemàtica és una altra. No? Bueno, una altra, però tampoc tan altra. També ens estem trobant en altres països on realment la problemàtica és poder arribar a menjar. Però si no vigilem amb les polítiques que es fan, poder arribar a menjar malament, passarem directament de la desnutrició a l'obesitat sense assegurar una nutrició correcta, o sigui, sense assegurar ni els micronutrients ni res d'això. I això està passant. Hi ha molts països del sud que també l'índex d'obesitat està pujant, perquè de cop i volta el més barat, el que tenen més fàcilment accés, pot ser, o que els hi arriba d'altres llocs, pot ser aquest tipus d'aliments. Llavors, jo crec que és el tema de malnutrició és global per tots. Doncs, Montserrat Banquer, llicenciada en Medicina, en formació en nutrició i dietètica, que actualment doncs, col·labora amb l'ONG Nutrició Sense Fronteres. Sembla que els reptes que tenim per davant en aquesta àmbit són moltíssims,
però gràcies a l'ONG i a molts altres professionals doncs, es lluita dia a dia, no? per revertir aquesta situació. Sí, sí, això és el que intentem. Jo crec que, a més, la societat està molt sensibilitzada en moltes coses i el Covid, mira, per això ha servit una mica. La gent s'ha sensibilitzat molt més per l'àmbit social, molt més pel menjar de proximitat, que sigui molt més sostenible. I ara, per exemple, bueno, Barcelona va ser la capital de l'alimentació sostenible, també, capital mundial, i jo crec que estem movent aquest tema. S'està movent i a tothom ara ja li sona. Per tant, anem bé. Tenim feina, però anem bé. Anem en bona direcció. Doncs seguirem en aquest camí. Doncs. Moltíssimes gràcies i fins la propera. Fins la propera i gràcies a vosaltres per convidar-me.